Llengua Valenciana que organitza la Delegació de Cultura de Junta Central Fallera. Per la nostra banda esperem haver sigut d'ajuda a tots els que vos heu pujat enguany damunt de l'escenari de Rambleta amb la il·lusió que som conscients que poseu. Gràcies, actors, actrius, directors, equips tècnics, vestuari, maquillatge, 21 obres de teatre i més de 200 actors i actrius que durant quasi 3 mesos haveu fet gaudir a tots els espectadors. Vaig a per davant el nostre agraïment i la nostra felicitació per aquest treball tan ben fet i per a tots demane un fort aplaudiment. També agraïm a les entitats i persones que han col·laborat amb esta Junta Central Fallera per a fer realitat este gran somni que és el teatre en llengua valenciana, gràcies a Gas Natural i a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Part bàsica d'este concurs és el jurat. El seu criteri és el que decideix qui són els que guanyen i qui no. Malgrat això, és de llei donar les gràcies a les persones que enguany han sigut els responsables de valorar les obres i donar el seu veredicte. Una tasca prou complicada i no sempre agradable. Doneu-les un aplaudiment. Bé, anem a explicar-vos ràpidament com va ser el procés de nominació. Cada vegada que nomenem una nominació, valga la redundància, qui puja a l'escenari podrà fer-ho pel costat que millor li vinga. Pel costat o per l'escala que millor li vinga. Això és la primera part. Està clar, no? Bé, una vegada sí, la Fallera Major Infantil de València, Daniela, vos entregarà la nominació i es farà la foto de rigor. Es posareu darrere i esperareu a que s'anuncie la resta de nominats de cada categoria. Una volta estigueu tots, foto de grup, i a l'hora de baixar, en aquest moment, tots els nominats hauran de baixar per l'escala de la dreta, de la meua dreta, és a dir. D'acord? Bé, comencem. Per a fer entrega dels diplomes de les corresponents nominacions, anem a rebre a l'escenari a la Fallera Major de València i a la seva Cor d'Honor. Cor d'Honor que està formada per Alba Miquel Molina, Vega Calvo Caparrós, Necal Martínez Rubio, María Querol Ruiz, Marta Estornell de la Viña, Marina Jiménez Amaro, Aitana Gómez González, Paula Miquel Julià, Aitana Piquero Llorens,
Soriano. Daniela Esteve Bueno. Y Blanca María Casabán Pérez. Y como no, Fallera Major Infantil de Valencia, Daniela Gómez de Los Ángeles. Fallera Major Infantil, Daniela, senyora vicepresidenta de l'àrea de cultura. Anem a donar inici a la lectura de les nominacions. Abans d'això, recordar-vos que els premis es lliuraran a la Gala de la Cultura Infantil, que tindrà lloc el proper dia 20 de gener a les 6 de la vesprà al Palau de les Arts Reina Sofia. Comencem. Nominats a millor obra inèdita. Auca va, de la Falla, Tuc de Gaeta, la Pobla de Farnals. Un assaig diferent de la Falla Nord, Doctor Zamenhof. Fantasmades, de la Falla Arquebisbe Olaechea Sant Marcelí. Passeu davant. Passeu davant. Quedeu agachats.
i continuem amb les nominacions al millor muntatge. Els nominats al premi al millor muntatge són Fantasmades, de la Falla, Arquebisbe Olaechea, Sant Marcelí. Va, de la Falla, Duc de Gaeta, la Pobla de Farnals. Al premi al millor muntatge és per a Aquelarre, de la Falla, Quart Palomar. Estos són els tres nominats al millor muntatge. Enhorabona i passem a continuació amb les nominacions als saragüells. Nominats al Saragüell al millor actor novè. Els nominats al Saragüell al millor actor novè són Marc Altur Agüera, en el paper de Johnny Ten, de l'obra Fantasmades, de la Falla, Arquebisbe Olaechea, Sant Marcelí. Monteagudo Serrano, en el papel de Feliu, de l'obra Auca va, de la Falla, Duc de Gaeta, la Pobla de Farnals. Y Alejandro Olmo Martínez, en el papel de Scott, de l'obra Operació Lluna de València, de la Falla, Santa Genoveva Torres, arquitecte tolsà.
Enhorabona als tres nominats al millor moltíssimes gràcies. Nominacions a la millor actriu novell. Nominades al Saragüell a la millor actriu novell: Julia Claver Cifre, en el paper de Maducha, de l'obra Aquelarre, de La Falla, Guar Palomar. Remedio Montero, de l'obra Operació Lluna de València, de La Falla, Santa Genoveva Torres, arquitecte tolsà. Sara Moreno Arevalo, en el papel de Doctora Sol, de l'obra Operació Lluna de València, de La Falla, Santa Genoveva Torres, arquitecte tolsà. Enhorabona i passem a continuació a les nominacions a millor actor de repartiment. Por aquí. Venga, chicas. Els nominats al Saragüell al millor actor de repartiment són Iker Pascual Pinar, en el paper de Peter Lim, de l'obra Fantasmados, de La Falla, arquebisbe Olaechea Sant Marcelí. Guillermo Agües Martín, en el papel de Charlie, de l'obra Això era i no era, de La Falla, Quart Extramurs Velázquez. I el tercer nominat és Luis García Vaquero, en el paper de Bartolí, de l'obra Aucabà, de La Falla, Duc de Gaeta, la Pobla de Farnals.
Està al·lucinat. A la millor actriu de repartiment són Aitana Rodríguez Muñoz, paper de Leonor, de l'obra Auca de la falla Duc de Baeta, la Pobla de Farnals. Pamblanco en el papel de Colasa, de l'obra Palmira y el Guiñol Macho, de la falla Juan Extramons Velázquez. Claudia Martínez Pollo, en el papel de Pirata y Reina, de l'obra Això era y no era, de la falla Frachasín Rodríguez Víctor Cortín. Enhorabona a les actrius i passem a les nominacions al millor actor principal. Els nominats al Saragüell al millor actor principal són Ricardo Mirasol Salvador, en el papel de Ricardo, de l'obra Un assaig diferent, de la falla Doctor Zamenhof. Iván Macías Mena, en el papel de Robert, de l'obra Això era y no era, de la falla Frachasín Rodríguez Pintor Cortina. Y Hugo Doctor Lluna Llunera, de l'obra Operación Lluna de Valencia, de la falla Santa Genoveva Torres, arquitecte Tonza. Moltes felicitats als tres i anem amb les dames. Nominades a la millor actriu principal. Les nominades al Saragüell a la millor actriu principal són
Olga Navarro Barra, en el papel de Estropo, de l'obra Operació Lluna de València. De la Falla, Santa Genoveva Torres, arquitecte tolsà. Robert Sáenz, en el papel de Irene, de l'obra Un assaig diferent. De la Falla, Nord, Doctor Zamenhof. María Urgel García, en el papel de Manuela, de l'obra Tirant lo Clon. De la Falla, María Benlliure Sèquia de Torres. Enhorabona, moltes gràcies. Ja anem a donar pas a llegir les nominacions a aquestes persones que vos tenen castigats. Assaig, darrere d'assaig. Nominacions als millors directors. Això que vos esclavissen tots els caps de setmana, però sé que també vos fan berenars. Els nominats al Saragüell a la millor direcció són Hernán Mir Serrano i Paqui Olga Torret per l'obra Aucabà. De la Falla, Duc de Gaeta, Torre de Fernández. Morant Aznar, per l'obra Un assaig diferent. De la Falla, Nord, Doctor Zamenhof. El Saragüell, nominats al Saragüell a la millor direcció: Trini Operació Lluna de València. De la Falla, Santa Genoveva Torres, arquitecte tolsà.
finalitzar les nominacions, potser les més esperades. Nominacions a la millor obra. Recordem que són 5 les nominacions a millor obra. Un assaig diferent de la Falla Nord, Doctor Zamenhof. Nominació a la millor obra, a l'obra Això era i no era, de la Falla Fra Jacint Rodríguez, pintor cortí. Operació Lluna de València, de la Falla Santa Genoveva Torres, arquitecte tonsà. Sara Moreno, en el papel de Doctora Sol, de l'obra Operació Lluna de València, de la Falla Santa Genoveva Torres, arquitecte tonsà. Enhorabona i passem a continuació a les nominacions a millor actor de repartiment. Els nominats al Saragüell al millor actor de repartiment són Iker Pascual Pinar, els nominats al Saragüell al millor actor de repartiment són Iker Pascual Pinar, els nominats al Saragüell al millor actor de repartiment són Iker Pascual Pinar, els nominats al Saragüell al millor actor de repartiment són Iker Pascual Pinar, els nominats al Saragüell al millor actor de repartiment són Iker Pascual Pinar,
Els nominats al Saragüell al millor actor de repartiment són Iker Pascual Pinar. Els nominats al Saragüell al millor actor de repartiment són Iker Pascual Pinar. Els nominats al Saragüell al millor actor de repartiment són Iker Pascual Pinar. Els nominats al Saragüell al millor actor de repartiment són Iker Pascual Pinar. Els nominats al Saragüell al millor actor de repartiment són Iker Pascual Pinar. Els nominats al Saragüell al millor actor de repartiment són Iker Pascual Pinar. Els nominats al Saragüell al millor actor de repartiment són Iker Pascual Pinar. Els nominats al Saragüell al millor actor de repartiment són Iker Pascual Pinar. Els nominats al Saragüell al millor actor de repartiment són Iker Pascual Pinar. Els nominats al Saragüell al millor actor de repartiment són Iker Pascual Pinar. Els nominats al Saragüell al millor actor de repartiment són Iker Pascual Pinar. Els nominats al Saragüell al millor actor de repartiment són Iker Pascual Pinar. Els nominats al Saragüell al millor actor de repartiment són Iker Pascual Pinar. Els nominats al Saragüell al millor actor de repartiment són Iker Pascual Pinar. Els nominats al Saragüell al millor actor de repartiment són Iker Pascual Pinar. Els nominats al Saragüell al millor actor de repartiment són Iker Pascual Pinar.
Els nominats al Saragüell al millor actor de repartiment són Iker Pascual Minar. Els nominats al Saragüell al millor actor de repartiment són Iker Pascual Minar. Els nominats al Saragüell al millor actor de repartiment són Iker Pascual Minar. Els nominats al Saragüell al millor actor de repartiment són Iker Pascual Minar. Els nominats al Saragüell al millor actor de repartiment són